He llegit en el balanç dels 2 anys de Convergència i Unió a Barcelona que anuncien els 4 vents que Esquerra és la crossa dels socialistes. Un clàssic. Un clàssic per intentar desgastar la posició coherent d'Esquerra Republicana de Catalunya. Com es pot dir això quan hem renunciat a tornar a formar govern? No només en l'inici d'aquest mandat, sinó durant el mandat, en el que hem tingut ofertes clares, concises, per entrar a govern. Doncs només es pot dir si tens interessos tàctics i estratègics. Però aquests interessos tàctics i estratègics és realment el que li interessa a la gent? O això justament és el que la gent associa amb la perversió de la política? Mireu, nosaltres en el projecte de les Glòries no hi haguéssim votat a favor, perquè creiem que és un mal projecte. I per tant aquest projecte amb Esquerra Republicana de Catalunya no hagués tirat endavant. Però llavors surt Convergència i Unió i diu que sí, que ells els votaran a favor d'això. Qui és la crossa d'aquí, doncs? Finalment el que podem veure és que la possibilitat de treure presència mediàtica de Convergència i Unió els hi pot més que les idees. Aquest no és el nostre cas. Resulta que Convergència el que demana és que una zona verda es converteixi en una zona edificable. Però no havíem quedat que s'havia d'acabar amb l'urbanisme de la plusvàlua. És a dir, un seguit d'incoherències que nosaltres ni tenim ni pensem tenir. I per tant nosaltres continuarem actuant amb coherència i esperant tenir la confiança de la ciutadania. D'allò que estem a favor, ho votarem a favor. Ens diguin el que ens diguin. Amb allò que no estem a favor, no ho votarem a favor. Ens diguin el que ens diguin. Aquesta és la posició d'Esquerra Republicana de Catalunya.